Isaac, l'Àngelo. Arriba un dia a la vida de tots els nens que han de deixar de comportar-se com criatures i han de començar a fer vida de persona gran i responsable. Però avui, aquest dia encara no ha arribat! S'ha acabat el col·le i comença l'estiu! Ets un crac, Angelo. Els teus plans, quan funcionen, funcionen de veritat. Sí, ja ho sé. He demanat una pila de favors per organitzar aquesta moguda, però és que ens ho mereixem. Al·lucinant la festa, Angelo. Ja t'ho dic jo. Ho té tot, aquesta festa. Ja ho pots ben dir. Té tota mena d'atraccions. Pònting. Llits elàstics. Sí! I, evidentment, hi ha la Cathy amb els seus cupcakes per llepar-se'n els dits. He guanyat roquets! I hi ha l'estrella del monopatí, campió del món, l'Olipam Dong, fent unes exhibicions brutals. Quina passada, tio! I el millor grup de rock del moment està a punt de fer-vos retornar els timpans amb un concertàs. Uefa, que fort, babosos, us estimo! Jo també! Fins i tot hi ha la Tracy, la reina del mal. Escolta, que em tens aquí darrere. Ja ho sé. Però el millor de tot és que avui hi ha hagut la gran inauguració de l'atracció més terrorífica, més al·lucinant i més mortífera que s'hagi vist mai. El remena cervells! Com és? Com t'ha anat? Com t'ha anat? On sóc? Qui sóc? En quina llengua parlo? El remena cervells. El meu pare està tan content amb les notes que he tret i té el cor tan gran que m'ha deixat la seva càmera de vídeo que grava en 3D i és nova de trinca perquè pugui deixar constància d'una festa que serà èpica. Home, és una manera de dir-ho, però també podries dir la veritat. Angelo, et prohibeixo de manera taxativa que toquis la meva càmera nova. I mira com tremolo jo. A veure, què vols que passi? Vols que et faci una llista? O et vaig dient tot el que se m'acut? 1, 2, 3, 4! Correu, correu, correu! Els babosos. Una altra feineta pel Super Schmitty, un altre grau que pujo per arribar dalt de tot. Tu, col·lega, Angelo! Va, que és per avui. La festa s'ha acabat, finito. Què? Què ha passat? No me'n recordo de res. Home, tio, no m'estranya. Us heu passat 3 pobles en aquesta festa. A més, heu pujat el remena cervells tantes vegades que no us deu quedar cervell. El que em sorprèn és que us en recordeu de com us dieu. Com em dic? Ostres, Sherwood, què t'ha passat a la cara? Però quants anys fa que dormim? Està bé, aquest color de cabells. Angelo, veig que encara portes els calçotets de combat, però per fora. Els calçotets de combat, fets d'alumini d'alta tecnologia. Amb els calçotets de combat sempre estaràs a punt per entrar en acció. Venen amb llançacoets, pistola d'aigua i pantalla de fum. Caram, no tinc ni idea d'on poden haver sortit, però m'agraden, i m'agraden molt. Com és que el tens tu al monopatí de l'Olivan Dong? No en tinc ni idea, però m'agrada, i m'agrada molt. Oh, amb qui t'has fet un petó? No en tinc ni idea. Doncs estaria bé saber-ho. Amb l'Alonso? Estaria bé. En Clyde? Ves, no seria cap trauma. O potser amb l'Eddie dels babosos. També hi ha la possibilitat d'en Manetti. Uixa! Ostres! I si és veritat el que diu l'Schmitty del remena cervells? Què és el remena cervells? Es pot saber què em fas? Et sacsejo per veure si tornes en si! Reacciona, va! Tu ets el llest! Explica'ns què vol dir tot això! D'acord. Cupcakes, el llit elàstic, després i el remena cervells. Pot ser que patim d'una amnèsia transitòria. De fet, es diu el remena cervells, no pas el repara cervells. Per això se'ns han esborrat els records. Els de tota la vida?
Els de les últimes 3 hores. Cuefa! Sherwood, estàs al cotxe dels babosos! Ja sé de què són, doncs, les claus. Va, Angelo, de pressa! Grava'm amb el cotxe dels babosos! D'això, us en recordeu d'on l'he deixat, la càmera? Ostres, la càmera del meu pare! Et recordo que no volia que li agafessis. Ah, moltes gràcies. Ei, si la trobem, podrem saber tot el que ha passat a la festa. I a part d'això, si la trobem, jo tindré la sort que no em castigaran de per vida. Angelo, no està gens bé agafar les coses sense demanar-les, ho hauries d'evitar. Ja, és un bon consell, s'agraeix. Ara mateix estava pensant que seria molt divertit si la trobés jo primer, la càmera. Estic convençuda que hi ha una pila de coses increïbles que puc fer servir per fer-vos xantatge. Perquè és evident que us ho heu passat bé a la festeta. És impossible que trobis la meva càmera abans que nosaltres. Bla, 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 bla. Comença el compte enrere. Vinga, doncs. Objectes perduts, correu! Què us penseu? Ui! Àngelo! Fes servir els calçotets de combat! Què vols, col·lega? Escolta, saps si ha portat una càmera de vídeo? No. Torneu a passar més tard. La trobaré jo primer! La trobaré jo primer! És tan rara, aquesta nena. És evident que ha de ser pel parc, la càmera. D'acord, separem-nos i comencem a buscar-la. Si jo fos una càmera, on m'amagaria? Ahà! On sóc? Què estava fent? Buscaves la càmera del pare de l'Àngelo per poder-nos fer xantatge. Esclar! La càmera! Gràcies, Sherrook. Mira que n'ets. Ei, Lola. Hola! Ei, què passa, Lola? Hola! Què, res? No, però em penso que podria ser l'Alonso, perquè quan algú et diu què passa és perquè ho sent de veritat. Què? Amb el que m'he fet el petó, però que no he sentit la manera com m'ha dit què passa. Concentra't, Lola. Estem buscant la càmera. Calla! Pot ser que estigui sortint en sèrio amb algun noi i m'agradaria molt saber qui és. Mireu què he trobat, la bossa de la càmera del teu pare. Crisi superada. Per tu! Ara sabrem què ens ha passat a la festa. Oh, és buida! Ep, mira què hi ha aquí. Què és això, un rebut? Però què devíem comprar? Oh, si són els meus clients preferits! Sí, tornem a ser aquí, un altre cop. Un altre cop? No ho sé, això diu ella. D'això, quan hem vingut abans, què hem fet exactament? Doncs, a veure, primer heu trencat 4 coses i després heu comprat cola, tint pel cabell i unes quantes... De color carbassa, esclar. Sí, de color carbassa. I també heu comprat els últims calçotets de combat que quedaven. Li encanten al meu nebotet. I no s'hi ha fixat si portàvem una càmera de vídeo? No me'n recordo. Oh, ens podria deixar accedir a les càmeres de seguretat? Diria que no, això no ho deixem veure a ningú. Ves per on? M'encantaria regalar-li aquests calçotets de combat pel seu nebodet. Si hi col·laborés, esclar. Què intenteu, subornar-me? Sí, senyora. Molt bé. Ens entendrem. Què hi fan en Peter, en Cooper i en Manetti amb nosaltres? Aquí, pari-la. Rebobini una mica. Oh, mireu! Tenen la càmera del meu pare. Doncs potser encara la tenen ells. No venia un noi molt guapo també amb nosaltres? D'aquells que te'ls menjaries a petons? Jo només he vist que venia amb aquest noi tan Deixi-ho separat. estar, no faré més preguntes. Sé que són al parc infantil. Veieu el cotxe que porta en Peter? El seu joc preferit és peta el cotxe amb el tobogan i tornem-hi. Uah! Tornem-hi, tornem-hi! Sí, allà és on els trobarem. I potser també la càmera. I el teu nòvio, potser. Au! Si la trobes, sisplau, torna-la a la Tracy, només a la Tracy, i no a l'Angelo. Tu, poca traça! Oi que el teu pare
és l'amo del parc d'atraccions i aventures? Segur que tu deus saber on és la càmera de l'Àngelo. Ho sento, Tracy, no sé de què em parles. I a més em fas molta por. D'acord, no em miris amb aquesta cara de boja. Ja miraré d'ajudar-te. Va, Peter, sisplau. Que no, ja t'he dit que no tinc ni idea d'on és aquella càmera. I deixeu-nos en pau. D'un cop de puny li faig saltar la barba al teu amic. Això, a més amb vosaltres tres no hi volem parlar. Quan els hem fet enfadar? Per què no es doblega aquest farragot? Què, Lola? Li demanes tu si sap res de la càmera? Prefereixo que no. Ja, t'entenc. Ja hi parlo jo. No, sisplau, no, sisplau, no, sisplau. No res. En Manetti diu que no en sap res de la càmera. Però diu que té moltes ganes de parlar amb tu. Ei, Lola! Sembla que no pugui ser. Amb en Walter Manetti? No entraré mai més en un parc d'atraccions. Lola! Ai, ho sento. Hola, Manetti. Hem de parlar d'una cosa. De quina? Què em vols dir? Te'n recordes abans, a la festa, quan has... No, no ho diguis. Ha sigut un accident. Em sap greu si t'has pensat el que no era, però això s'ha acabat. No t'hauria d'haver fet un petó. Tu a mi? Si no m'has fet cap petó. A més, no ets el meu tipus. No va de mi, això. El que s'ha quedat molt fet fos és... Això és una supernotícia! Sí! No li he fet el petó a Manetti! No li he fet el petó a Manetti! Correu, anem. Que ho facis! Avís per tots els empleats. Sisplau, deixeu de fer el que estigueu fent i poseu-vos a buscar una càmera de vídeo. Ara! Ara! Vols parar el micro? Vols parar el micro? Se'ns acaba el temps. El meu pare arribarà a casa d'aquí mitja hora. Goita, és allà. Això és cosa de la Tracy. Deu tenir tota la ciutat buscant-la. No podem córrer el risc que el meu pare vegi un cartell d'aquests tornant de la feina. Ni que la Tracy trobi la càmera primer. Cuefa, em firmes un autògraf? Per què? Home, perquè ets el tercer membre dels babosos. Què? Ha! Ell no toca amb els babosos. Ho sabria, sóc la fan número 1. Doncs això vol dir que fa més d'una hora que no entres al seu blog. Cuefa, que fort! És veritat. Toco amb els babosos! La mare ja ho deia, que tants anys de piano em servirien d'alguna cosa. Sí, es posarà molt contenta. Menys quan vegi la barba i aquests cabells. Mireu, la càmera! Pot ser que encara la tinguin els babosos? És possible. Però com els trobarem? Amb el seu blog tontet. Hi ha els últims llocs on se'ls ha vist. Ah, mireu! En Sherwood és aquí, ho diu la Brandy. Ja, genial. I els altres on paren? A veure... Ei, això és a costat de casa nostra! A Cal Iaio? Tios, teniu molta sort de tenir un fletxa com el iaio per veí. Ah, sí? I tant! Fa anys havia tocat amb un grup que era una canya. Els pell de mico. Som els pell de mico i avui fotrem tanta canya que us farem saltar el malic! Van ser els pioners del rock. Sherwood, col·lega, on t'havies ficat, bandarra? Sí, tu hi ets el grup, ara. Des que aquest matí que has saltat a l'escenari amb aquesta barba d'home dur a improvisar, hem sabut que havies de tocar amb nosaltres perquè tu, tio, ets un animal del directe. Qui, jo? Sí, tu, per això els hi molestant a les ties. De debò? T'estimo, Sherwood! Ja te'n pots anar corrents a fer les maletes. Demà ens n'anem de gira mundial. De gira mundial? La meva mare no em deixa ni dormir fora de casa. Veus què et deia? Està com un llum, aquest paio. Escolta, els babosos es pensen que ets un home de veritat i que portes barba. Si els dius que ets un nen, ho espatllaràs. Vinga, que tu pots. Jo ja et faré costat. Vols dir? Hola, jo em dic Lola. Soc la seva filla i també vinc de gira amb vosaltres, d'acompanyant. Tu vens? Au! Au! Sí, és veritat. Ella va a tot arreu amb mi. De conya! Encantat de conèixer-te, Lola. Has vist? M'ha tocat la mà. Mireu, tot això està molt bé, però no heu pas vist la càmera del meu pare? No, col·lega, no l'hem vist. A mi també m'agradeu molt i m'encantaria quedar-me, però hem d'acabar una missió. O sigui que adéu. No, espera't! Ara que ens començàvem a conèixer. Fins aviat! I visca el rock! Si al final no us fa el pes, aquest de la barba, jo podria ocupar el seu lloc.
Ja sé que potser sembla una ximpleria, però i si durant la festa he anat a casa i he deixat la càmera a la meva habitació? Això seria genial. Ens encantaria quedar-nos a xerrar. Però tenim pressa. Tu estigua't callat, que encara rebràs. Però què us ha agafat? Em pensava que t'agradaven els ossets de peluix. Què? I és clar que m'agraden. I per què li has fet això si dius que t'agraden? Quan l'he guanyat per tu, fins i tot li has fet un petó. I ara mira com està. Espera, t'ha sigut aquest el petó? Sí, però l'he estripat. Doncs mereixes tenir una foto fent-li un petó a ell. Abans he intentat explicar-t'ho. Ai, quin greu. No m'agrada gens posar-te trist. A part, no l'he afaitat jo. Jo diria que ha sigut cosa d'en Sherwood. I ara entenc d'on deu haver tret la barba. No tornis a ficar mai més amb un os de peluix, queda clar. Tot solucionat, doncs. Ara anem a buscar la càmera de vídeo. De pressa! Ho sento, res. Aquí no hi és. Per tots els pèls del meu nas! No! Ha arribat el pare. L'he d'entretenir. On és la meva càmera de 3D? Angelo! D'això... Jo no l'he vist enlloc, la teva càmera, però tampoc no hi ha cap pressa. Mira una mica la tele i relaxa't. No, la vull ara mateix. Oh, qui hauria dit que el veí d'aquí al costat era el cantant dels Pell de Mico? Uf, jo sí que no. Però el millor de tot és que està tocant amb uns nanos joves. Els Babes, crec que es diuen així, i m'ha dit que els podria filmar. Ahà! Les instruccions de la càmera. Espera't, pare, encara no els pots filmar. Per què no? No vols que quedi una filmació professional? En Sherwood és un geni de la tecnologia i entén molt d'aquestes coses. Oi que sí? Oh, esclar. Sí. Un grup com els Pell de Mico només els pot filmar a càmera lenta. Oh, amb ton sèpia. O encara millor, en blanc i negre. Esclar, teniu raó! No sé què és, però et veig diferent avui. És nova la camisa? Mira, coneixent el meu pare, en deu tenir per uns 10 minuts. Se'ns escapa alguna cosa. El rebut de la botiga, els calçotets de combat, la cola, el tint dels cabells, l'osset de peluix... La barba d'en Sherwood, la foto del petó, el cotxe dels babosos... Que ja té sentit perquè en Sherwood és del grup. Oh! El monopatí de l'Oli! És això! Anem cap al parc! Per fi he trobat la càmera! Quan aconsegueixi baixar-la, l'Àngelo i els seus amics es convertiran en els meus esclaus per sempre! Poca traça! Ves-me a buscar una escala de pressa! Tracy, saps qui agafarà aquesta càmera? Un servidor! Com hi deu haver anat a parar allà dalt? L'Oli ho deu saber. La història ha anat així. Tu m'has donat la càmera perquè et fes la filmació d'un pla subjectiu. He començat a filmar, però se m'ha anat la pinça i he saltat massa amunt. Allò sí que ha sigut una acrobàcia extrema! I he quedat atrapat aquí. Ja, i com és que no has baixat encara? Perquè em fan por les altures. Ara ja està, ja ho he dit. Quan faig sorts d'aquells tan bèsties sempre tanco els ulls. No ho digueu a ningú, això, Mira, Lola! Hi hem d'arribar abans que la Tracy. Amb això no podràs saltar tan amunt. Oh! Però amb això sí. Agafa't! No arribarem prou amunt! Som-hi de pressa! Àngelo! Si no fos per tu i pels teus amiguets de... Què és tot això? Això és ple de bacteris! Això és el que jo en dic un vídeo per fer-li xantatge a la Tracy. Àngelo! I a mi qui m'ajuda, D'aquí uns 30 segons el meu pare ens tornarà a demanar la càmera. Angelo! Pell de Mico, que vinc! Carai!
hi ha aquí el Fletxa i la seva filla l'acompanyant. Escolteu, us he de confessar una cosa. No puc venir de gira amb vosaltres perquè la meva mare em fa estar sempre a casa a l'hora de sopar. I tinc 11 anys. Ostres, si és un nen! Tranqui, col·lega, no passa res. Quan estiguem per aquí, sempre que vulguis pots venir a fer jams. De veritat? I jo què? Puc venir de gira amb vosaltres? I tant, però d'aquí 10 anys, noieta. D'això en dic jo un primer petó. Me'n tornaré a anar de gira! Ai! Ho heu de veure! El cantant dels Pell de Mico encara està en forma. Ep, que he filmat en blanc i negre, eh? Un moment, ho rebobino. Ah, per cert, com us ha anat la festa de final de curs? Ha estat bé. Ens hem comportat. Pels pèls del meu nas! Això no és pas el que he gravat. Ai, no m'he recordat d'esborrar la festa. Quina gràcia, oi? Àngelo! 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 Un pla perfecte amb un final perfecte.